Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Un total de 7 escoles d'infantil i primària han obert les portes després de les vacances d'estiu als prop de 2.300 alumnes que han omplert les aules de crits, rialles i retrobaments entre amics. Un primer dia que s'ha viscut amb nervis i il·lusió a parts iguals. Ivan Porta, director de l'escola Juan Ramón Jiménez, ha destacat el compromís amb què encaren aquest nou curs i la importància d'acompanyar l'alumnat en la tornada a les aules. Una experiència única pels més petits, els que comencen infantil amb 3 anys. Doncs bé, també, ja la setmana passada ja vam fer com una mica d'incorporació, venien les famílies amb els nens, ja per fer un primer contacte. Una entrada que serà adaptada durant 3 dies i que donarà suport a aquells infants que necessiten més temps i recursos per sentir-se còmodes a l'escola. Ja implementem la docència compartida, que és una metodologia que nosaltres, l'equip directiu, hi creiem molt i confiem molt, com també la resta del claustre, i és que arribem a totes les necessitats i ritmes d'aprenentatge, però dins de l'aula, sense separar alumnes. Per tant, enguany, dins de la competència matemàtica i a la d'enginyeria i també a la comprensió lectora, lògicament, que és la base de tot, doncs aquí és on implementarem aquesta docència compartida per tal d'ajudar l'alumnat a arribar a l'objectiu, però dins d'una inclusió a l'aula, sense separar alumnes. Porta ha remarcat un altre objectiu fonamental, preparar l'alumnat perquè entengui i expliqui les situacions socials del present. Nosaltres som una rèplica de la societat i intentem treballar-ho tot des dels valors, des de la inclusió, per tal de que siguin partíceps d'aquesta societat. Estem formant nous ciutadans alineats amb l'Agenda 2030. El curs arrenca a Martorell amb expectatives positives i la mirada posada en el creixement personal i acadèmic dels alumnes, amb l'entrega de tot el personal que cada dia forma els nens i nenes del futur. No tan sols acadèmic, també el personal no docent que els acompanyaran en aquest camí. El calendari escolar estableix que les classes finalitzaran el 19 de juny del 2026.